Can Calderona ha estat la seu del seminari de bones pràctiques comercials del Delta Sud. En aquesta ocasió, els participants en l'activitat han presentat les seves experiències pel que fa a l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació les noves tecnologies s'han d'aplicar amb els nostres comerços, a les nostres associacions sobretot, que és la fórmula de poder traslladar amb els seus associats tota aquella informació que els hi volen traslladar, sigui amb SMS, sigui amb una pàgina web com s'està fent fins ara, sigui a, a través de l'Outlook, o sigui eh, siguin a través de tot, del Facebook, o sigui, totes, les, totes aquestes eines que ara tenim a la nostra disposició, i que per tant les hem de, les hem de fer servir. En aquesta darrera sessió, Xarxa Comercial ha presentat les seves principals actuacions a partir de les TIC. A Viladecans ha pogut presentar dues, dues experiències molt innovadores. Per una banda, la comunicació dels associat, de l'associació eh, cap als seus clients via comunicació SMS i per una altra banda, la comunicació d'una sòcia que treballa amb nosaltres eh, amb, explicant la seva experiència a nivell de, de pàgina web i comunicació directa amb el seu client. Aquest intercanvi d'experiències és molt enriquidor perquè ens permet conèixer què s'està fent a prop de casa nostra, ens permet agafar idees i ens permet també poder millorar les nostres dinàmiques de treball. A més de l'experiència de Viladecans, altres municipis propers, com ara Sant Boi o Castelldefels, també han presentat els seus projectes TIC aplicats al comerç en aquest seminari.